Bàsicament, nosaltres el reciclatge en origen ja el tenim consolidat des de fa anys en el servei d'alimentació, tant a la cuina de les cafeteries, perquè ja ho fèiem. Però sí que neix la necessitat d'un munt de suggeriments que tenim, sobretot d'usuaris interns i també d'usuaris externs, doncs, d'ampliar tot aquest punt per poder disposar d'un punt exclusiu per la segregació de residus. Realment, la quantitat és bastant elevada perquè gairebé hem doblat en volum de quilos la quantitat d'envasos, ja que durant el 2022 es va fer una recollida de 61.000 quilos aproximadament i el 2023 uns 115.000 quilos.